Hola, em dic Blanca i voldria fer algunes preguntes sobre el coronavirus. Hola, em dic Juanjo. Endavant. Què és el coronavirus i per què es diu Covid-19? El coronavirus és un microbi que al desembre de 2019 va aparèixer a la Xina. Val? I com que tots els movem molt, doncs el que ha passat és que després s'extès per tot el món. I ara ja és una malaltia que ja no només passa a la Xina, sinó que passa a més llocs del món. I per què la gent s'ha mort? Per què s'ha mort la gent? Doncs mira, la Covid-19 normalment produeix una malaltia lleu, com la grip, aproximadament. Però, sobretot, a la gent que està més delicada, la gent molt gran, amb aquestes persones, a vegades, els pot produir una malaltia greu i algunes d'aquestes persones acaben morint. Per què està la gent tan preocupada i es queda a casa i tanquen escoles i anul·len excursions i colònies? Bueno, perquè és una malaltia que no havia aparegut abans, llavors totes les persones ens podem contagiar i clar, tothom coneixem algú que està més delicat de salut i tenim por que aquesta persona agafi la malaltia, saps? Com hem de fer per no agafar aquesta malaltia? Doncs mira, per no contagiar-nos d'aquesta malaltia, una de les coses que hem de fer és rentar-nos molt sovint les mans. Tu saps rentar-te les mans? Sí. Com te rentes les mans? Doncs jo em fico sabó i llavors conto fins a 20 i m'arrasco les mans, faig així entre els dits, em netejo els dits. Molt bé, i llavors, quan noto que ja ho tinc bé, doncs vaig, apreto i m'arrento l'aigua. Molt bé. Veig que ho saps fer molt bé. I tu sí? Saps tu sí? Sí. Com es tus? Així. Molt bé. Perquè si tosses amb la mà, doncs si toques després algú, doncs li passes els teus virus al que... A l'altra persona. A l'altra persona que has tocat. Veig que tu saps molt bé, eh? Cals fer servir mascareta? No, mira. La mascareta només l'has de fer servir si t'ho diu un pediatre o una infermera. Si no, n'has de fer servir mascareta. Algunes persones, quan estan malaltes, es posen mascareta, però per no contagiar els altres. Però tu no tens que fer servir mascareta. Què he de fer si em trobo malament? Tu normalment què fas quan et trobes malament? Doncs li dic que al meu pare o a la meva mare que em trobo malament, em donen alguna medicina i si després encara em segueixo trobant malament, doncs em porten al metge. Doncs has de fer exactament el mateix. Puc fer alguna cosa més o alguna cosa? Bueno, doncs el que has de fer, per exemple, és que si alguna vegada sents informació sobre aquesta malaltia i tu saps que no és veritat, que és mentida, doncs no ajudis a propagar aquesta informació, saps? Per exemple, i tampoc dir mentides sobre aquesta malaltia o qualsevol cosa que pugui preocupar els altres. Ja ho entestes. Gràcies. A tu.